Pla. Bon dia a tothom. Benvinguts a la roda de premsa del tècnic del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández. Recordeu, sisplau, nom i mitjà abans de cada pregunta. Una pregunta per torn. Marc, com vulguis. Sí. Hola, Xavi. Bona tarda. Marc Blau, de Barça TV. Després del partit contra el Villarreal vas dir que estaves content pels 3 punts, però que ho havíeu de fer millor, que havíeu de ser més sòlids i intentar treure els partits endavant amb més solvència. És un dels objectius que us plantegeu de cara al partit de demà, tenint en compte, a més, que us visita un Betis que està fent una molt bona temporada? Gràcies. Sí, bé, bon dia a tothom. Doncs sí, l'objectiu, lògicament, és guanyar, però entenem que per guanyar tindrem més números de guanyar si juguem bé, si fem bé les coses tant ofensivament com defensivament. Hem tingut una setmana llarga per entrenar diverses coses i per ajustar alguns problemes que vam tenir doncs, en sortida de pilota, quan ells ens feien pressió alta, intentar jugar a camp contrari, aspectes defensius que hem de millorar, que hi havia molts hàbits d'abans, no? Pràcticament portem tres setmanes i poc més aquí al càrrec i hem d'ajustar diverses coses, però bé, si és guanyant com a Villarreal, molt millor, no? I bueno, crec que estem pel bon camí, sóc positiu una altra vegada, veient els entrenos, la intensitat, el ritme, les ganes que tenen els jugadors de seguir guanyant i bé, demà un partit importantíssim per nosaltres, 3 punts també vitals, seguim tenint urgències, seguim tenint molts punts de desavantatge cap als nostres rivals directes i no podem perdre més punts. Per tant, demà un rival difícil, el Betis ara és un rival directe per nosaltres, està per sobre de la classificació, a 4 punts, amb un partit menys nosaltres, per tant és un partit vital per aconseguir els 3 punts, per jugar bé, per agafar bones sensacions i per anar creixent, no? Ramon, sí. Què tal, Xavi? Aquí, a la teva esquerra, Ramon Salvador de Catalunya Ràdio. Dius, contra el Betis és un partit vital, però dimecres en teniu un altre. No sé si això condiciona, si ho has d'enfocar, diguem-ne, a 2 partits vista. Com va la teva mirada? No miro més enllà. Ara sí, serà partit vital per les urgències que tenim cada setmana. Cada setmana, si és partit Champions, si és partit de Copa, si és partit de Lliga, si és partit de Supercopa, cada partit és vital al Barça, doncs. Afrontar-ho així, com una final. Demà és una final per nosaltres, no podem perdre punts si ens volem connectar i amb l'objectiu de lluitar per la Lliga. No penso més enllà, ja pensaré en el partit de dimecres a Múnich, però demà és un partit vital per nosaltres, importantíssim, i jugarem amb el millor 11, amb el que cregui que està millor, que ha entrenat millor, que pot rendir millor per l'equip i per les circumstàncies. Doncs res més que això, pensant demà, que la Lliga també ens dona moltíssim, ens dona el dia a dia i ens diu on estarem al final de temporada, és vital per nosaltres demà. No pensem en mode Champions encara. Hola, Xavi. Marta Ramon de RAC1. Hem sentit el president Laporta aquest matí pràcticament descartant Ansu Fati pel partit de dimecres. Com està el jugador anímicament, sabent que no arriba, amb les ganes que tenia d'arribar al partit? I sobretot, quan creieu que podreu recuperar-lo sense assumir riscos? Bé, l'Ansu està fent un esforç extraordinari i demostra un compromís i una implicació tremenda, no? que emociona. La veritat, vol estar, però hem de ser cauts. Hem de pensar que no el podem perdre. Crec que ho vaig dir, no sé si a l'última roda de premsa, el més important és que estigui a gust, que estigui al 100%. És evident que tant demà com dimecres, com la setmana que ve, com l'altra, són partits vitals i creiem que quan estigui al 100% estarà, perquè si no podem perdre més jugadors. Hem anat forçant jugadors quan no tocaven i al final els hem anat perdent. Per tant, prefereixo doncs, ser caut i pensar que quan estigui al 100%, entrarà en l'equip. No serà fàcil que estigui el dimecres que ve. Hola, Xavi. Bon dia. Adrià Albets, en directe al Que t'hi jugues de Ser Catalunya. Ahir va haver-hi una reunió important pel que fa a la renovació d'Ousmane Dembélé. El missatge que el jugador li ha traslladat al club és que es vol quedar, però també que té ofertes importants. Per tant, al final sembla que és una qüestió sobretot econòmica, no? No sé si per tu s'equivoca enfocant la qüestió d'aquesta manera i prioritzant sobretot el tema econòmic. No, però jo el que tinc constància és que no és només el tema econòmic. És el tema esportiu, és el tema projecte, què volem fer amb l'Ousmane, i li hem deixat una postura molt clara. Per mi és un jugador importantíssim, que té un talent tremendo, que s'ha de treballar, però que ja vaig dir, crec que vaig ser molt clar
a la meva presentació, que per mi pot ser el millor jugador del món a la seva posició. I ho torno a dir. Pot ser. Depèn d'ell, del seu rendiment, de la seva implicació, del compromís que l'ha mostrat al 100%. Està sent un exemple per l'equip, perquè no va estar al 100% i va jugar el dia del Benfica, el qual diu molt d'ell. A partir d'aquí jo li he deixat molt clar doncs, el projecte que tenim al Barça d'aquí en endavant i que pensem en ell. Pensem com a figura clau d'aquest projecte. Ja depèn d'ell. Si és pel projecte esportiu, ell està feliç, ell està content. Hi ha el tema números, aquí ja no és de la meva incumbència, però esperem que s'arribi a un acord. Anem a ser positius, però ja depèn de les dues postures, no? Tant del club com de l'Usmani i del seu entorn. Però no només és tema econòmic, sinó que ell volia també doncs, un projecte esportiu important per ell, sentir-se estimat, i això ho tindrà. Això ho tindrà. Per tant, jo crec que pot pesar molt aquest projecte que tenim i que pensem en una figura clau com ell. ¿Qué tal, Xavi? Germán García, Radio Nacional. Ante el partido de mañana contra el Betis, que ya dices de la trascendencia para que no se vaya el líder, el partido que hay el próximo miércoles en Múnich, estamos ante la semana clave, sobre todo también para ti como entrenador del Barça. Lo más importante que tienes en estos momentos de cara a lo que va a ser en un futuro, ¿va a tener mucho, va a marcar mucho lo que pueda pasar en estos dos partidos de cara al futuro? Gracias. No lo creo. Es una semana importante, como lo será la siguiente. Pasado Múnich, pase lo que pase, también va a ser importante. Y el mes de enero también es muy importante y crucial también. Y el febrero va a ser lo mismo, ¿no? Y estaremos en rueda de prensa otra vez y yo creo que me vais a decir lo mismo, ¿no? Que esta semana es crucial y esta semana es vital. Esto es el Barça. El Barça es exigencia diaria, exigencia en cada partido y para eso entrenamos a tope y queremos competir contra quien sea. Entonces cada semana en el Barça es vital, no hay descanso. Hasta que nos vayamos de vacaciones no hay descanso. Cada semana y cada partido va a ser vital y más en la situación donde estamos, que no podemos regalar nada. Hola Xavi, Elena Condis de la cadena COPE. Ha dicho Laporta que el Barça aspira a ganar la Liga. ¿Lo compartes o crees que ahora mismo está muy complicado? El Barça aspira a ganar todo, siempre. Y luego el tiempo dirá dónde estamos y dónde nos llega a competir. Pero sí, sin duda. El objetivo es ganar. El Barça, el objetivo es ganar. Y hay que metérselo en la cabeza. Aquí no vale ni empatar ni perder. Ya lo he dicho muchas veces. Esto va de ganar. Va de ganar. Y ganar y ganar otra vez. Y es así el fútbol. Y más en el Barcelona. Somos un equipo hecho para ganar, para competir. Y luego veremos las notas a final de temporada, dónde hemos competido, si en Copa, si en Supercopa, si en Liga, si en Champions. Vamos a ver dónde estamos, pero el objetivo principal es ganar. Lo comparto totalmente con el presidente, claro que sí. Ese es el objetivo. Hola, Xavi, ¿qué tal? Alejandro Segura en directo para Radio Marca. Hay un jugador que es Dest, que lo último que sabemos de él es que tenía una lumbalgia, ha estado mucho tiempo fuera, contra el Benfica jugó 10 minutos aproximadamente, luego en Villarreal no jugó. No sé si está ya para jugar o si le ha pasado algo y no puede todavía entrar en convocatoria. Gracias. No, ya está 100%, está bien, ha sufrido también. A ver, tengo que decir, en general, todos los jugadores están mostrando un compromiso y una implicación tremenda, porque cualquier molestia, quieren entrenar, quieren jugar y los tenemos que frenar prácticamente, porque quieren estar, quieren competir, los noto contentos, los noto felices, compitiendo entre ellos también en el entrenamiento. Esto es bueno para el grupo y para el equipo, y Serginho es uno más que ha mostrado su compromiso, sabiendo que tenía dolor en la espalda, esta lumbalgia que no le deja tranquilo. Pero está bien, ahora está 100% y mañana estará disponible. Hola Xavi, buenas tardes. Alfredo Martínez, Onda Cero. Por las lesiones que tiene, sobre todo son en la parte de arriba. ¿Tú crees que el equipo ahora mismo, la plantilla que tienes, tiene muchas carencias en ataque, por lo menos para desarrollar el juego que tú quieres, o consideras que a pesar de todo tienes alternativas suficientes para afrontar estos partidos? Sí, hombre, a ver, claro que notamos las bajas de todos los que están lesionados, todos. No quiero dejarme a nadie, pero arriba, evidentemente, Pedri, Ansu, Martín, el mismo Kun, ¿no? Que están en esta situación. Claro, son futbolistas que nos hubieran dado, que hubieran jugado muchos minutos en estos tres partidos, ¿no? Desde que estoy ahí de entrenador.
pero bueno, tenemos lo que tenemos, pero no es excusa. Hay que competir igualmente con lo que tenemos y tirar para adelante. Mañana tenemos al Betis, que es un gran equipo, bien trabajado además, con un buen entrenador y con futbolistas individualmente que son muy buenos, muy buenos. Pues va a competir con lo que haya y vamos a tratar de ser competitivos desde el primer minuto y ir al ataque con los futbolistas que tengamos, sobre todo en la parte de arriba, que son donde tenemos las bajas más significativas, ¿no? Anaís. Hola, bon dia, Xavi. Aquí Anaís Martí de La Vanguardia. El president també ha dit en les últimes hores que perquè hi hagin entrades doncs, calen sortides. Tu ets partidari de que hi hagin sortides ara al mercat de gener i per tant entrades? Bueno, anem a veure, és molt aviat. Al final estem parlant que demà tenim un partit vital, dimecres tenim un altre i evidentment el club està treballant per reforçar-se al mercat d'hivern, això és una evidència, no? I en aquest cas, si ens hem de reforçar, algú hauria de marxar, no? Anem a veure com està la situació, què podem fer, què no podem fer, tenim una situació econòmica que no és bona, hem de ser prudents també pel límit salarial, anem a veure com es gestiona tot això, però és encara aviat, però el club està treballant i estem treballant junts per intentar doncs, fer alguna incorporació, sí, aquesta és la realitat. Hola Xavi, buen día. Jennifer Méndez de Gol. Hablas del mercado de fichajes y que estáis trabajando en ello. ¿Qué perfil de jugador crees que necesita más el Barça para reforzarse? Bueno, es que insisto, prefiero hablar de los que tenemos y luego si en caso de fichar en enero, pues ya hablaríamos del perfil. Pues el perfil Barça, el que necesitamos en cada posición, ¿no? Yo soy muy claro con el club, qué necesidad tenemos en cada posición y que se adapte a las necesidades del equipo, pero sin más, o sea, no voy a hablar ahora de nombres para el mercado de invierno, sino que de los que tenemos y la importancia del partido de mañana. Albert. Hola Xavi, Albert Hernández de Televisión Española. Esta semana se entregó el Balón de Oro, ganó Leo Messi el séptimo y otra vez volvió el debate de si era justo o era injusto. Tú que lo has sufrido también en alguna gala, ¿te parece justo que Leo Messi sea el ganador del Balón de Oro? Sí, bueno, en este sentido, mira, primero felicitar a Alexia Putellas, que ha hecho historia. La verdad que es impresionante el nivel de Alexia y me une una relación cercana y de amistad, porque además hemos coincidido cuando ella era muy, muy joven y ya se veía una profesionalidad tremenda. Tremenda, una capacidad de entender el juego, de ser profesional, una maravilla. Y me alegro mucho por Alexia y la felicito personalmente. Luego también felicitar a Pedri por el premio. Bueno, además invitó al equipo a cenar, un gran detalle. Y me alegro mucho por él también, muy merecido. Y lo de Leo Messi pues me parece de justicia futbolística, de justicia total. Es el mejor futbolista del mundo y de la historia y merece este séptimo, pues sin ninguna duda. No sé si fue Pep que dijo, ¿no?, que nunca es injusto que le den un Balón de Oro a Messi, pues estoy totalmente de acuerdo, es el mejor futbolista. Luego también podemos pensar que igual Lewandowski lo merecía o otros, ¿no? Pero esto siempre es el debate cada año lo mismo, ¿no? También en su época, ¿no?, pedían para mí o para Andrés, pero en el momento que levantan el sobre y dicen Messi, yo siento que el fútbol es justo. Esa es la realidad. Josep. Hola, Xavi. Te quería preguntar por un... Josep Soldado, para A3 Media. Te quería preguntar por un nombre. ¿Qué referencias tienes de Cavani? Es un goleador nato, histórico, que se va a colocar en el mercado pronto. Sí. ¿Qué te dice el nombre de Cavani? No me has escuchado, ¿no? La mascarilla. No estás atento, ¿eh? No. Bien, me parece un buen futbolista, sin más, pero no prefiero hablar de los que hay aquí, que son importantes, que necesitan cariño del aficionado, del nuestro, para que rindan mañana, que nos va la vida mañana. Tres puntos muy importantes para nosotros. De Cavani me parece un buen futbolista, claro que sí. David. ¿Qué tal, mister? Muy buenas. David Bernabéu de Deportes 4. ¿Por qué cuando el Barça gana, por ejemplo, como en Villarreal, sin tener el dominio del juego durante muchas fases del partido, se habla de la flor de Xavi? En cambio, cuando el Madrid acaba pidiendo la hora, se habla de que sabe competir, sabe sufrir. ¿Qué hacemos con esto?
Pues no lo sé, si eres tú el que lo dice, ¿no? ¿Qué me preguntas? ¿Por qué? Al micrófono. Pues porque el Barça es el club más difícil del mundo. Lo es, porque aparte de ganar, hay que jugar bien. No nos conformamos. Somos así los catalanes, los culés. Somos muy exigentes y no vale solo con eso. Se gana 1-3 en Villarreal, la primera victoria del equipo, ¿no? Fuera de casa y parece que sabe a poco. Pero bueno, ¿dónde sabe a poco? Cuidado, ¿no? ¿En qué medio sabe a poco? Esta es la pregunta. Ahora, aquí sabe a mucho, ¿eh? En el vestuario parecía un título, ya te lo digo. Y en el banquillo también. O sea, le damos mucha importancia y mucho valor a la victoria en Villarreal. Es un equipo de Champions, muy trabajado, con un gran entrenador. Y no será fácil para cualquier equipo ganar en la cerámica. O sea que le damos mucha importancia. Pero que está muy bien la exigencia que tiene el Barça. Para eso nos entrenamos y queremos mejorar en el juego, ¿eh? Somos conscientes de que en muchas fases del partido, no estuvimos con dominio con el balón y eso es lo que tenemos que trabajar y intentamos mejorar en el día a día, pero que le damos mucha importancia a la victoria, ¿eh? Y eso es la exigencia del mejor club del mundo y el club más exigente y más difícil del mundo, que es el Barça. Ferran. Hola, Xavi, Ferran Martínez del Mundo Deportivo. Heu tingut ara una setmana neta per poder treballar. Quines millores, en què has incidit aquesta setmana? Què podem veure de diferent aquest cap de setmana? Pues hem treballat moltes coses. Hem treballat a la línia defensiva, hem treballat la pressió alta una altra vegada, hem ajustat coses de la sortida de pilota, que ens va costar molt a Villarreal. Villarreal també és un equip que ho fa molt bé, molt bé, que tothom s'implica i tothom té un compromís defensiu importantíssim. Llavors, hem d'entendre que també en el futbol hi ha un oponent que treballa, que s'entrena, que cada vegada els entrenadors són millors, que et compliquen l'existència. I cada vegada el futbolista és millor, tant en defensa com en atac. Estem parlant del Villarreal. Demà el Betis ens complicarà igual. Però hem treballat tot el que creiem que ens trobarem el dissabte demà, en aquest sentit, no? I intentarem millorar en totes les fases del joc. Xavi Hernández. Del diari Ara. Hola, Xavi, bon dia. Es pot tenir pitjor sort que Sergi Roberto? En el sentit de que la temporada passada s'ha perdut 20 partits per una lesió mal curada, aquest any una altra vegada, en meitat de la renovació, de la negociació per renovar-lo, el teu suport, que vols que segueixi, com es gestiona una deriva així? Aviam, Sergi és una persona que és un exemple. Sergi Roberto és un exemple pel planter, pels professionals, per nosaltres com a entrenadors. I ha jugat, porta pràcticament un any jugant patint. I s'ha sigut molt, molt injust amb el Sergi, perquè és una persona que ha sigut molt criticat. Fins i tot al Camp Nou ha estat xiulat, sent un jugador de casa que s'implica en un compromís culer com és ell. S'ha sigut molt injust amb el Sergi perquè ha jugat patint. Mai ha estat al 100% l'últim any. Ell ha volgut, ho ha intentat, però no ha pogut ser. Jo li vaig recomanar que parés, que si no estàs al 100% és molt difícil tenir rendiment a alt nivell i més al Barça, i que ha de fer net. Ha intentat allargar tot el possible, jugar pel compromís que té ell. És un exemple, és un exemple. I hem de valorar aquest jugador. Per mi és un jugador fonamental per l'equip, per ara i quan es recuperi, i així ho he transmès al club. Ha sigut un exemple i s'ha sigut molt, molt injust amb el Sergi. I ell callat, treballant, la veritat, s'ha sigut molt, molt, molt injust amb ell. I esperem que ara, quan es recuperi, doncs, rendeixi al 100%, que pugui jugar tranquil, que sigui feliç, però l'equip el necessita, jo ho tinc claríssim. Joan Domènech. Hola, Xavi, bon dia. Volia preguntar-te del partit de Villarreal quin era l'origen del problema amb Emery. De què eres culpable? De què t'acusaven a veure la trifulca al final del partit? A mi? No, sí. no, que si ja està tot arreglat. Ja està, no hi ha... Si ens vam donar la mà, una abraçada al final, i ja és la tensió de guanyar. Ells també
tenen una situació complicada, no tenen molts punts a la Lliga i res, això són tensions de la competició, o sigui, ha passat i passarà tota la vida, res més, un respecte i admiració, jo tinc admiració cap a l'Unai i cap al Villarreal, de com fan les coses, ja ho vaig dir a roda de premsa i no té importància. Xavi Lemus. Hola Xavi, Xavi Lemus de TV3. Més enllà del tema de la renovació, jo volia preguntar-te per Dembélé, però des del punt de vista futbolístic. No sé si ja el veus amb prou preparació, prou ritme per afrontar un partit com a titular, o en aquest cas aquest seria l'objectiu més de cara a Múnich. Gràcies. No, està bé. L'Usman està bé, està al 100%. Després, demà, doncs, decidirem. Veiem com volem jugar, com volem atacar, com volem defensar. Decidiré demà. Però està bé, està al 100%, el veig feliç, content, entrena molt bé. Està bé, està a disposició per l'equip al 100%. Està. Quixano. Sí, Jordi Quixano del diario El País. Si al final Dembélé decide no renovar, ¿el cuerpo técnico se puede permitir el lujo de dejarlo en la grada? No sería el objetivo. No sería el objetivo. Al final un jugador que tiene contrato entiendo que tiene que jugar. Pero vamos a ser positivos, pensar que renueva, que está feliz aquí. Yo siempre miro el lado positivo, entonces prefiero pensar lo otro. Pero en caso contrario, si tiene contrato, tiene que jugar. Yo soy muy claro en eso. Rafael. No, y además por imagen también del mismo club. No, yo no valoro esa opción, no la contemplo. Hola, mister, buen día. Rafael Diverso, Tutto Sport. Le voy a preguntar sobre la situación del fútbol femení, en el sentido, y en el Barça, on ha fet un passos molt agigantats en els últims anys. Es recordaven aquesta setmana la trajectòria de la Alexia, que va tenir que anar a un altre club per formar-se i després per tornar aquí. I ara és Ballon d'Or i la Martens ha guanyat també el premi com millor jugadora que donem nosaltres. En aquest sentit, a què punt creu que està el futbol femení i si vostè té pensat algun dia per completar la seva experiència entrenar un equip femení? Merci. Bé, per mi el futbol femení està creixent d'una manera els últims anys molt bèstia. Al final, clar, si tu no ets professional és molt difícil créixer. No? Estem parlant ja que són futbolistes professionals, han millorat molt. També l'aspecte tàctic, físic, l'aspecte tècnic. Tu veus un partit de futbol femení i disfrutes. Tot el meu respecte, la meva admiració per ells. Tinc bona relació també amb el Jorge Vilda, que va ser un professor meu de l'escola d'entrenadors. Vaig estar veient molts partits del futbol femení, m'agrada, tinc tot el respecte cap a elles i veig molt talent. Veig molt talent, la mateixa Alexia, l'Aitana, el Matí, la Geni, la Mapi León. Moltes jugadores, inclús de la selecció, que marquen diferències, tenen talent. Bé, està creixent moltíssim i els hi desitjo tot el millor. No m'havia parat a pensar doncs, mai a entrenar futbol femení, però no ho descarto en absolut. No ho descarto. M'agrada el futbol professional. Soc més de futbol professional que de futbol formatiu. Jo soc molt competitiu, m'agrada molt més competir que formar. Aquesta és la meva realitat avui i no descarto, clar que no. Marcelo. No, darrere, perdó. Hola Xavi, bona tarda. Marcelo Beckler per TNT Esports de Brasil. Voldria que tu valorés dos punts de la pilota d'or d'aquesta setmana. Primer, que acabes de dir que Messi és el millor jugador de la història. Això es sent molt per aquí. Però al Brasil, per exemple, això no es pot dir. És incomparable Messi, Pelé. Si es pot comparar jugadors amb aquests 40, 50 anys de diferència que hi ha en el futbol. I després que parlés també de Neymar, que va jugar amb tu, va acabar 6è a la classificació. És la seva pitjor classificació des del 2011, quan va començar a competir també en aquesta gala. Gràcies. Primerament el Leo
és el millor. Si tu tries el millor, clar, depèn. Al final hi ha una votació. És a dir, hi ha uns vots, no?, que al final es sumen i és just. És just el que guanya. És així, ho veig així. En quant al millor futbolista de la història, jo el meu argument és que el Pelé va ser el millor de la seva època, no?, el Maradona de la seva, el Di Stéfano potser de la seva, però clar, el futbol tot evoluciona. Tot evoluciona, no?, a nivell tècnic, tàctic, físic, psicològic, i si surt a lo millor un jugador d'aquí 30 anys millor que el Leo o del nivell del Leo, segurament podrem dir que és millor que el Leo, perquè el futbol haurà evolucionat i marcarà tantes diferències com el Leo 30 anys després. Per això jo crec que com el futbol ha anat creixent i tothom ha anat creixent, el Leo és el millor de la història. Per això, perquè tot ha anat creixent, tot s'iguala i segueix el Leo sent el millor en cada moment, en cada partit. Per mi no hi ha color, el millor de la història. I en quant a Neymar, doncs, evidentment, depèn de les votacions. Depèn de les votacions. Si al final no guanyes un títol important ni en Brasil ni la Champions, potser, que es valora molt amb el Paris Saint-Germain, no?, doncs al final les votacions estan allà. ¿Qué tal, Xavi? Jennifer Cefo de La Afición México. Te quiero preguntar del Betis, en especial de Andrés Guardado. Es un jugador que a lo largo de su carrera ha ido modificando su posición en el terreno de juego. ¿Te gusta el tipo de centrocampista en el que se ha convertido? Sí, me gusta Guardado. De hecho, lo quisimos fichar para el Al-Sadd. Estuvimos valorando su fichaje y es un futbolista que me agrada mucho, me gusta mucho. Es futbolista técnico, capacidad de trabajo para el equipo, último pase, pase largo, capaz de tirar de distancia larga. Futbolista importante para el Betis, muy importante. Es un poco el metrónomo del equipo, ¿no? Sergi Ninou. Hola, Xavi, aquí Sergi Ninou de RKB. A hores d'ara, què és el que t'agrada més i menys del teu equip? És a dir, què creus que ja funciona prou bé i, en canvi, què creus que és el que s'hauria de millorar més? Gràcies. Bé, moltes coses. Bé, ho podem generalitzar. En l'aspecte ofensiu, crec que vam estar molt millor a Villarreal. Vam interpretar més quan l'espai ja estava creat, vam fer l'últim passe, vam tenir, em sembla, 4 ocasions molt clares en els primers 20 minuts. Això és l'atreviment que deia, doncs, abans del partit. En defensa hem de millorar la línia defensiva, ser més compactes, tirar-la més amunt, saber quan la pilota està pressionada i quan no. Hi ha molts aspectes. L'aspecte d'estratègia també ens van rematar més a Villarreal que en els altres partits. O sigui, cada partit és un món, però bé, crec que anem millorant en molts aspectes, a la pressió alta, a la pressió traspèrdua estem prou bé, estem molt, molt intensos, guanyem molts duels, molt, i això m'agrada molt, que és un tema d'actitud i d'estar concentrats. Hi ha tants aspectes que, però en general, es pot millorar en tot, lògicament. Xavi, Jordi Carné del diari Esport. L'altre dia contra el Villarreal, Frenkie de Jong va jugar un dels seus millors partits. Ho va fer a la banda dreta, com a interior dret. A mi m'agradaria saber a què creus que es deu això, si ho atribueixes a alguna cosa en concret i si tu el consideres intransferible. Gràcies. Sí, sí, és un jugador intransferible per mi, molt, molt important per l'equip, capaç de marcar diferències. Crec que ja ho vaig dir en una altra conferència i l'altre dia la va marcar. Amb l'últim passe, amb el gol, té capacitat per arribar a l'àrea, es troba a gust en aquella posició i nosaltres el que buscàvem el dia del Villarreal era que Pau Torres saltava molt a la pressió i intentar, doncs, guanyar l'esquena amb Frenkie, no? Per això el vam canviar de posició. Ho vam aconseguir, va fer el gol, va entrar moltes vegades, va jugar molt entre línies i va ser capaç de fer 2-3 passades de gol boníssimes. És el Frenkie que volem. Crec que sí, va estar excel·lent a Villarreal, sí. Fem dues últimes preguntes en anglès. Jamie. Hello, Jamie Easton for La Liga TV. You've been here for quite a few weeks now and you've changed different systems, you've used different drawings on the pitch. Which is the one that you like more? I don't know if what we'll see tomorrow, but upon of that, on your choice of the system,
what do you consider? The rivals, your absences, the type of the game you imagine? Well, more than a system, in my opinion, the most important thing is our idea, our game model. Our game model is to press high, to play in the opponent field, and this is our idea. And we try to convince the players that pressing high, that we need the ball, we need the possession. And we can change during the game or starting the game with 3-4-3, 4-3-3. Even sometimes we can change with 3-5-2, for example. We are looking for superiorities on the pitch, and we analyze also the opponent and which kind system is the best for us. It depends on the moment of the opponent, the moment of the result and on the game. But it doesn't matter the system. The most important thing is the model, the game model. Última pregunta, last question. Hi, Xavi. Bruce Schoenfeld from ESPN. After your month here, have you worked out the balance of using your veteran players who maybe at this time give you your best chance to win and your young players and how they're going to develop in the coming years? Have you worked out how much of each you're going to use in the rest of the season and what that balance will look like? Well, I think we're going to use all the players because we need all the players. Of course, it's just three games in charge, but we need all the players, and all the players are training really hard, really well. I'm happy with all of them. So let's see in the next games, but I'm really happy with all the squad. And this is the most important point. At the end, we will need all the players. And everybody's training hard, so it's perfect for me. It's difficult to choose lineup. It's difficult, and I will be unfair with many players, for sure. But this is the way, I think. Gràcies. L'equip s'entrena demà a 2:15 a porta tancada a l'estadi i posteriorment facilitarem la llista de convocats. Gràcies. Adéu, gràcies.